Vegades hi hagués l'oportunitat de que coneguem diversos projectes. Els projectes que es presentaran són La Gossa Ahogada, Germania a Sant Mateu, Donar veu a la memòria i Gesta Gestorum. I no m'allargo més perquè tenen poc temps i no els hi vull robar i començarem amb la Mireia Clemente de La Gossa Ahogada. Moltes gràcies, Mireia. Hola, bona tarda. Doncs explicaré breument el nostre projecte de La Gossa Ahogada, projecte escènic. De tots els espectacles he escollit un, vale? Us explico a la companyia, he escollit un perquè el vam fer expressament per estrenar-lo a la Model i m'ha semblat que era dient explicar aquest projecte ja que estem aquí. La Gossa Ahogada del projecte escènic va néixer més o menys al voltants del 2012 i ens vam començar a reunir un grup de persones promogudes per l'Associació Catalana dels Presos Polítics del Franquisme, que es van ajuntar, i no és fins al 2017 que ja ens constituïm com a companyia. Fins aleshores treballàvem de manera, bueno, ajuntant-nos informalment, professionals de les arts escèniques, tots nosaltres, però no érem companyia. I a partir d'aquí ens fem companyia. El nom el prenem del primer projecte que vam fer, que es deia A Voz Ahogada, un homenatge a Miguel Hernández, que era una obra que va fer Marcos Ana al penal de Burgos, amb els presos de Burgos, i el feien a Voz Ahogada, es deia, perquè feien una obra de teatre per informar de qui era la figura del company Miguel Hernández dels altres presos. I llavors, perquè els guardes no se n'adonessin que estaven fent teatre, deien A Voz Ahogada, un homenatge a Miguel Hernández. I com la primera obra que vam fer va ser dels presos del penal de Burgos, vam tenir ocasió d'anar a Madrid a entrevistar Marcos Ana i que pogués formar part del projecte, doncs vam decidir que la companyia tindria aquest nom. Aquest, com us deia, bueno, hem fet, doncs, els projectes que hem fet d'arts escèniques són A Voz Ahogada, homenatge a Miguel Hernández, La Lola, Memòries d'una mujer republicana, Una nova primavera, la història de les brigades internacionals, En Bangkok, Tamina i rates, la història de les lluites veïnals i obreres a Barcelona, aquesta última guanyadora del Premi Filadora 2021, que estem molt contents d'això, i aquesta que us explico ara, Dones lliures. Dones lliures la vam fer en plena pandèmia. Va ser un repte, la veritat. I aquí vam decidir que parlaríem de les dones preses a la presó de la Trinitat. Llavors vam iniciar un procés d'entrevistes, com no podia ser d'una altra manera, a moltes d'aquelles dones. Primer vam crear aliança, novament, amb l'Associació Catalana dels Presos Polítics del Franquisme, que estaven fent un llistat, una base de dades per localitzar-les. I també ens vam assabentar que hi havia dos historiadors, el César Lorenzo i la Carlota Falgueres, que a la vegada estaven fent un llibre de les preses de la Trinitat. Llavors vam dir, unim forces, perquè això era 2020, quan vam començar a treballar, i nosaltres farem entrevistes, anirem cercant a les dones, unes ens donaran algun contacte de les altres i anem compartint. Nosaltres anàvem a gravar algunes entrevistes i els companys també, quan anaven, ens intercanviaven pel llibre, per l'obra de teatre, anàvem fent créixer la base de dades dels companys de l'associació i així entre tots, doncs, donant la dificultat que tenia en aquells moments d'anar a entrevistar amb els permisos i tot, doncs podíem anar fent les entrevistes. Algunes vam utilitzar la tècnica verbatim, que és, no?, utilitzar exactament la pur i dur el text sense canviar res, ni una respiració de la persona, res, és a dir, el mateix, agafes l'entrevista, la transcrius i l'actor o l'actriu ha de fer exactament aquell text. Un exemple seria, per exemple, l'obra aquesta que vam fer al Teatre del Barri del Judici de Bárcenas, no?, que van agafar el text íntegre, no?, i no van canviar ni una coma, no?, utilitzant aquesta tècnica. I en altres vam canviar dramatúrgicament, i les testimonis ja ho sabien, doncs per afavorir el ritme de la història vam canviar algunes coses amb la seva validació. Un cop feta la dramatúrgia vam citar totes les testimonis i els historiadors que ens van ajudar i vam fer el que diem sempre i que fem, una validació del text, perquè no coses artístiques que ells
no acostumen a dir-nos res, sinó per intentar que tot el rigor històric estigui present a l'obra. Vam tractar el tema principal era, bueno, les dones, com sabeu, la presó de Trinitat Vella a més estava portada per monges, per tant les dones estaven preses no tant per delictes sinó per ser, tal qual ho deien, unes descarriades. Llavors vam tractar tot aquest tema de l'adoctrinament envers a les dones, és a dir, específicament ser pres polític era ja un concepte, però ser presa política era un altre molt més ampli. I ens vam centrar en això, i sobretot a les entrevistes i a la part de la història que ens van explicar això. Després vam tractar també altres col·lectius que hi havia en aquell moment presos, hi havia presos, vam tractar, perdó, col·lectiu romaní, col·lectiu LGTBI, també pobresa estructural i també les persones que estaven preses sota la llei de perillositat, especialment les dones, doncs per abandono de l'hogar, quan sofrien maltractaments, intentaven escapar i llavors doncs, de casa, fugir, perdó, i doncs, les que acaben a la presó eren elles. Per tant, també dones preses sota aquesta llei, sota el concepte d'abandono de l'hogar. Llavors, algunes de les preses comunes també ens van facilitar, va ser molt difícil. Les preses polítiques estan més connectades, tot i que moltes no se'n recordaven, però fent esforços o a través d'algun partit, doncs, la gent anava contactant. Algunes tenien algun contacte amb preses comunes, que, com us dic, les va poder entrevistar i vam intentar entrevistar una monja, però finalment no vam poder perquè ens va dir que al qual últim moment que estava malalta i no va poder ser. Ens hagués agradat per tenir també la testimoni de la monja. Dos minuts. Vale. Bueno, aquest és el pòster. Les fotos que hem vist eren de la... No sé si hi ha hagut una del final, de les dones entrevistades, de molts diferents recorreguts. Estava des de la rectora de la UAB, ara no me'n recordo el seu nom, fins a Margarita Arboix, fins a Isabel López, obrera i lluitadora i sindicalista de la SEAT, Magda Segura, Sanció Soler, advocada, també moltes dones advocades que van ajudar altres presos polítics a sortir, Rosa Escric, bueno, un munt de persones. Vam tractar també l'estat d'excepció de 69, com us dic, de temàtiques, LGTBI, les preses per regis que us he dit, i ara poso un vídeo del tràiler i vaig així a córrer cuita perquè realment no són res, però era perquè us féssiu una idea. El més important era això, era estrenar-la a la Model. Va ser molt emotiu per les persones, moltes persones havien estat aquí o havien tingut familiars aquí. Ens hauria agradat molt fer després un col·loqui perquè la gent realment va sortir molt bé, commoguda per fer-ho aquí, però era la pandèmia i no es podia fer... Ah, aquí estan, algunes de les testimonis, sí, però no es va poder fer col·loqui. I ara continuarem aquest, perquè també he escollit això, perquè ara continuarem i farem una ampliació com la segona part de l'obra i ajuntarem també a la història de les preses, de la presó de dones de les Corts. Vale, doncs si voleu posar el tràiler. Aquest és de l'altra obra, és el de dones lliures, si pot ser. Sobre les dones preses, però amb més testimonis de la Trinitat i amb testimonis de la presó de dones de les Corts. No sé si ha hagut alguna pregunta per la Mireia. Sí, ho diré. Avui vol preguntar alguna
hubo una guerra en España, pero antes hubo un golpe de Estado contra un gobierno legítimo y democrático, el de la Segunda República. Y después, 40 años de una dictadura militar terrible y de una lucha de resistencia por recuperar la democracia. Hoy queremos recordar la historia de alguna de esas mujeres que lucharon contra la dictadura en los últimos años del franquismo. Mujeres valientes y entregadas que sufrieron la persecución y el encarcelamiento por sus ideales. En una prisión de un barrio de Barcelona, la Trinidad. Esta es su historia. Yo la di Isabel López. Y bueno, me vaig implicar en el 71. Perquè jo vaig entrar a treballar a la CET a 69. És que és veritat, que érem unes inconscients. Jo recordo que el Esprai era la reina del mambo. Jo pintava els autobusos en marxa i era ràpid. Es va torturar a molta gent a la Via Laietana. A molta gent. Nosaltres sabíem per què lluitava. Creiem en uns ideals més grans. I no ens podia fer res. Ens pagava. Ens torturava. Però no ens podíem fer res. Dedicant-nos a la didàctica de la història, inicialment entre altres coses, però finalment ens hem adonat que la didàctica de la història és una àrea en la que n'hi ha molt a fer i que ens hi podem dedicar i disfrutar molt mentre ens hi dediquem. Per tant, vos presentem aquest projecte, el conflicte de Germanies a Sant Mateu, després si de cas poso un poquet en context els que no coneguen a lo millor del que estem parlant. No perquè siga el més ambiciós ni el més gran, és simplement perquè és l'últim que hem portat a terme i perquè el tenim molt proper i perquè a més està centrat en una línia d'investigació que tenim oberta en els últims temps, que és sobre la didàctica del conflicte. La Germania és una revolta, és un conflicte i per tant ens ajuda o ens ajudarà quan puguem acabar de sistematitzar tota la informació i ara veure un poquet a comprendre com podem fer per a ensenyar o per a que la gent comprengui millor els temps de conflicte independentment de quin conflicte estiguem parlant en el seu context cadascú, per suposat. Molt bé, començarem parlant de un poquet molt per damunt la teatralització didàctica i la recreació històrica com a eines didàctiques que són complementaris, són el tàndem perfecte que diu aquí
Nosaltres no únicament fem servir la teatralització per arribar als diferents públics, sinó que és una més de les eines que portem a terme i seleccionem aquest tipus d'eina, la teatralització, sempre que valorem que és la idònia. Després veurem per què en aquest cas vam triar, entre altres coses, la teatralització. Molt bé. Hem de saber, ho hem de recordar, perquè igual alguns ho sabeu, que la teatralització històrica o la visita teatralitzada de caire històric té detractors, no tot el món està d'acord amb que sigui una bona eina didàctica. Un parell d'arguments que solen nomenar els detractors és que està més centrada en l'entreteniment. Un altre és que no permet la interacció. Qui heu estat este matí heu vist que la recreació històrica, una de les seues característiques precisament és que permet que el visitant o el públic, o com li vulguem dir, pugui interaccionar amb els recreadors, preguntar, tocar, manipular, veure com es fan servir les coses. Bé, quant a que està centrada en l'entreteniment, quin problema pot haver, no? Vull dir, igual ens hem de dedicar a plorar ja, però no, també ens agrada entretindre. Però és que, a més, la teatralització té alguns altres pros, no? A part de que siga entretinguda. Ho hem anat veient durant el dia, no? És una experiència motivadora, ens ajuda a presentar fets i personatges d'una manera molt comprensiva, però molt important també, facilita la generació de sentiments i sensacions i, a més, gràcies a això, facilita l'empatia i la perspectiva històrica que ens ajudarà a comprendre per què un personatge en un moment donat ha pres una decisió o ha actuat de determinada manera sense jutjar des del nostre present. Per tant, pensem que la teatralització didàctica té més pros que contres perquè, a part, l'únic contra, no?, que continua tenint, que és el que no permet la interacció, no és del tot així, es pot fer una bona teatralització que fins i tot permeta la interacció, però això ho podem salvar fàcilment utilitzant la figura del mediador o la mediadora, que ajudarà des de dins de la història o des de fora, això ja es veu en cada cas, a interpretar el que les persones estan veient a la teatralització. Podem passar, sí. La recreació històrica. Este matí hem parlat molt sobre les seues característiques, per a què ens pot servir a partir de com es treballa en recreació històrica. Simplement, saber que la recreació, si la afegim a la teatralització didàctica o les unim en un sol, diguéssim, fenomen, el que aconseguirem és dotar aquesta visita teatralitzada d'un marc rigorós, d'un marc que sigui realista, també la reconstrucció d'objectes, inventàries, etc. I també alliberar el discurs de possibles estereotips, de possibles... de tota la vida, és que l'edat media no se lavava. Totes aquestes coses, si ens recolzem o ens ajudem de la recreació històrica, les anem traient dels discursos, pot ser un poc més a l'ús, no antes, com se feien abans. Podem passar, si voleu. Tornem a passar. Molt bé. El projecte de les jornades al voltant de les Germanies a Sant Mateu és un projecte que va néixer... Va ser una iniciativa de cultura de l'Ajuntament de Sant Mateu, que és un poble del Maestrat, al nord de Castelló, amb la Universitat Jaume I, la seu del nord, que té seu allí també a Sant Mateu, i se'ns va encomanar crear un programa per a commemorar la Germania. Era complicat, perquè la Germania, jo no sé aquí, però en el País Valencià no cal parlar de conflictes del món actual per a parlar de tabú. Al País Valencià no es parla ni de Germanies ni de guerra de successió. Això no ha passat mai. Per tant, escolteu el quanteu en comana, perquè estem donant passos, no?, per a nosaltres és molt important poder treballar en Germanies. I vam crear un programa que tenia un poquet de tot, però vam decidir que l'activitat central potser havia de ser, en aquest cas, la teatralització. Per què? Perquè anàvem a presentar fets desconeguts, fets que la gent, segurament la majoria, pensàvem nosaltres, no havia sentit parlar mai. I per tant era una forma molt visual, molt atractiva de descobrir-los. Perquè teníem la sort
que anàvem a poder portar a terme aquests fets o representar o recrear aquests fets en els llocs on havien passat. Perquè Sant Mateu té la mateixa plaça que tenia en els principis del segle XVI, les muralles es poden recórrer en gran part, la portada de l'església on van fer una de les escenes està exactament igual, pràcticament, que estava en aquell moment del segle XVI. I després, perquè comptàvem i comptem, per la nostra feina habitual, amb un equip que ens permet portar a terme aquest tipus de coses. Actors, recreadors històrics i persones que poden exercir de mediadors. Per tant, el que vam fer va ser una sèrie d'escenes. Si vols avançar, omplim... Ves a tall, vale. Gràcies. Una sèrie d'escenes, no vaig parar-me a explicar-vos cada escena, però bueno, un parell d'escenes inicials de posada en context. Què va passar a Sant Mateu? Va passar que afegides a totes les diguéssim, reivindicacions que començaven a tindre els gremis ja a València ja s'havia iniciat aquest moviment, aquesta revolta, que tots venien un poc donats perquè bueno, pues la noblesa s'estava excedint, diguéssim, tema d'impostos, tema de inferir en les professions dels gremis, etc. A Sant Mateu es va donar el cas que el rei, que aquí encara no era rei perquè no havia jurat els furs, va dir que aniria allí a jurar els furs. Clar, a Sant Mateu, ostres, vindrà aquí Carles de Gant a jurar els furs aquí a Sant Mateu. Bueno, el que va passar és que Carles va rebre la notícia que havia d'anar-se'n a Aquisgrà a ser coronat emperador i no va anar a Sant Mateu. Bueno, doncs a totes aquestes reivindicacions que tota la burgesia, tots els gremis ja estaven començant a fartar-se, a Sant Mateu a més se va afegir aquest fet, aquesta decepció. Per tant, la germania es va formar a Sant Mateu de la mà de Gabriel Mas, un personatge que vam presentar al voltant de la visita, i després pues, ja comença la part bèl·lica, diguéssim, del conflicte. És bueno, pues, l'ultimàtum del mestre de Montesa, que una vegada Sant Mateu ja és una vila germanada, s'apropa pues, fins allí a dir, per favor, rendiu-vos o haurem de prendre mesures, i les mesures en si. Les mesures van ser mesures molt extremes, és a dir, se va cremar totes les portes de la vila, van entrar, els agermanats es van refugiar al campanar i el campanar va ser cremat amb els agermanats dins. Van ser escenes molt intenses i es va presentar molta violència. Sobre això pues, podríem crear un debat amb Pablo, me pareix, que havies comentat esta mañana que igual no hacía falta hacer recrear un fusilamiento delante de niños. Bueno, pues aquí nosotros en la última foto tenemos el asesinato de Gabriel Mas y después si quieres comentamos cosillas. Endavant. Podem... Sí, bueno. Y pues volia parlar un poquet de resultats en la valoració, però encara tenim molt poquets resultats. Hem de dir que hem fet un qüestionari amb preguntes obertes i tancades que volem sistematitzar i publicar en breu. De moment tenim cosetes a dir, importants que hem detectat, com per exemple que no hi ha públic jove en aquest tipus d'activitats. Tenim xiquets, tenim adults a partir de 25 anys, però hem perdut en algun punt a tots els xicuelos d'entre 12 i 25 anys que no hi havia ni no han contestat. Si vols avançar és molt ràpid. I que ens interessava molt, sobretot, avaluar les impressions, és a dir, quines sensacions i sentiments es generaven en els visitants a través de la teatralització. Si arribem a l'última, un poquet més, aquí, ens donarem compte que totes les persones que encara són poques, d'uns 40 o una cosa així, encara ens han contestat només 12, ens han arribat només 12 respostes, la majoria de persones han sentit por, han sentit enuig, han sentit bueno, comprensió. No sabem ben bé si quan marquen comprensió, això és un error nostre, es refereixen a que han comprès el que passa o els fets que van passar o que comprenen les decisions que realment van prendre les persones. Això seria molt important i haurem de tornar sobre això. Tristesa. En cap cas s'ha dit orgull,
ningú s'ha sentit orgullós perquè en el seu poble guanyaré en els antiengermanats, o perquè, i creiem que això és molt important, perquè la història no està per a que ens sentim orgullosos d'ella, està per a que la coneguem. I després, quan hem preguntat sobre la percepció empàtica, és a dir, sobre què pensem, què pensava o què pensem que sentien les persones que van ser protagonistes d'estos fets, ens trobem una mica el mateix, no? Tenim tristor, comprensió, ràbia, por i enuig. I davant de tot tenim alegria. Alegria perquè entenem que ells han detectat que en el moment en què, bueno, doncs els agermanats són derrotats, va haver una tragèdia, els antiagermanats, que es van sentir alegres realment de poder tornar a casa, perquè bueno, els nobles havien hagut de fugir, se'ls havia confiscat cases, etc. Nosaltres ara de moment encara no hem fet tota la feina de posar en relació totes aquestes respostes amb les diferents variables, etc. Però comencem a estar prou contents dels resultats que ens arriben, en el sentit de que totes les persones entenen que a ningú, en ningú moment de la història, li ha agradat anar a la guerra, que la violència mai ha sigut el que s'ha buscat, o no per almenys les persones que han participat després d'aquesta violència. Per tant, bueno, simplement presentar-vos un poquet com fem les coses, quins són el tipus de coses que fem. Moltes gràcies. Gràcies per aquesta oportunitat. La veu a la memòria és un projecte que va néixer a l'Institut Lluís Vives de Sants, i repeteixo, Sants, i concreto Sants, perquè s'ha donat a Sants. I això no és qualsevol cosa, no perquè sigui un antic poble de Barcelona, sinó per el que comentaré ara. Després, s'ha anat transformant, aleshores el que intentaré amb quatre diapositives, perquè és un treball que va començar el 2004 amb una matèria de tutoria dins de l'institut i que després s'ha anat transformant i després ha anat canviant, com anirem veient. Simplement presentar-vos, bueno, ja no tenim temps, la primera cosa, donar veu a la memòria, va ser inicialment, com podeu llegir aquí, un projecte d'aprenentatge servei, que és aquesta nova metodologia que igual s'ensenya a fer bicicletes per després donar-les a una ONG. Doncs nosaltres el que vam pensar que podia ser, ens van dir així, que això també podia ser un projecte d'aprenentatge servei. L'alumnat aprèn història a través d'una representació de teatre, aprèn a fer teatre i transmet aquest teatre a un públic. Els objectius, no ho he dit, però ara si s'entén que és secundària, perquè és un institut de secundària. Els objectius era empatitzar. En quin sentit? En el sentit de que agafàvem fonts primàries, documents primaris, d'alumnat que havien estat en el nostre centre durant la República, que havien fet un diari, havien escrit uns diaris, havien fet uns dibuixos, aquestes diàries, i amb aquests diaris i amb aquests dibuixos el grup de professorat creava, juntament amb l'alumnat, un guió teatral i el passava a la República. O sigui, l'alumne d'ara, que té ara, ho fèiem a primera ESO, començar amb l'alumnat de primera ESO, que igual es pot repetir a sisè de primària, cap problema, com a quart, com a batxillerat. Aquest alumnat llegia, en principi, es documentava
i feia un text, creava un text a partir del text que havien creat fa 80 anys a la mateixa escola Lluís Vives, del grup escolar Lluís Vives, durant la guerra i durant la revolució. Això dic, empatitzar, reflexionar sobre el paper que estem jugant tots plegats en el procés històric, en el paper que estem jugant ara, com el que van jugar aquest alumnat, i també aprendre història per fi del dia. Per aquí dic els inicis, 2004, Guerra del Golf, i a tutoria plantegem possibilitats de fer una cosa dramatitzada. I del 2004 al 2011 el que fem és lectures dramatitzades. Com podeu veure, això és el fòrum, que vam tenir la possibilitat de, el Fòrum de les Cultures, de participar i presentar un primer esbós. El 2011 hi ha un canvi, entra dins de l'equip de professorat l'Elisenda Cartanyà, que havia fet teatre, teatre amateur, assaig, li dona tot un caire, professora d'història i també és, coneix el teatre. I passem del que eren lectures dramatitzades a fer representacions teatrals al màxim creïbles possibles. Com he dit aquest matí, no fem recreació, no oxidem molt el vestuari, com sempre, ens tractem més el tema de la part. Aquestes han estat les fases. Primer, recopilar fonts primàries, elaboració del text teatral. A l'equip tècnic també era alumnat de la tutoria, després voluntaris i després per fer recuperacions. I això també amb assajos. I amb tot això es creava una obra de teatre, es representava per pares, amics i coneguts a finals de curs, i l'any següent començaven els bolos a qui ens ho demanés. Vaig ràpid, per exemple, textos que hem fet en aquests anys. Des de la pèrdua d'una innocència fins sota les bombes, aquí sobre bombardejos a Barcelona, i escrits i redactats per alumnat. Aquí no hi ha pagallones, que és, per si no ho coneixeu, són uns textos que hi ha del gueto de Teresín a 60 quilòmetres de Praga, que em van caure a les mans i vam fer tot un... el vam traduir, estaven en francès, i els vam traduir i també ho vam representar. Camins de l'exili, a partir de memòries de nens que també van anar a l'exili, nens que havien estat també en el Vives. Repetint, infants sota les bombes. Trencadís en gris és la postguerra, postguerra vista per alumnat, també del Vives, i fins i tot aquí hem tingut, evidentment, com que és postguerra, alumnat que van estar als anys 40, dels 50, dels 60. Desgraciadament, dels que havien estat als anys 30, els últims se'ns van marxar amb la pandèmia. Perdó, és un moment, sí. I també, per no defugir, hem fet un avenç també amb Veus contra l'oblit, amb tres a partir de textos de noies, sobretot noies, que van viure els bombardejos de Barcelona, però també els bombardejos de Bagdad i de Damasc i, evidentment, de Sarajevo. I per això diem Veus contra l'oblit, on lliguem aquests tres moments amb una mateixa representació. Bé, hem també participat en llocs amb caràcter commemoratiu, bàsicament també pedagògic. Amb aquesta és interessant no perquè surti jo aquí quan era més jove, sinó que l'he posat aquí per veure que sempre obrim, quan s'acaba la representació, a l'alumnat que ha participat respon les preguntes del públic, que és un públic escolar, gent gran, professorat d'universitat, escoles universitàries, que fan les preguntes i els nostres alumnes contesten.
En aquest cas estem fent la pregunta a una noia, però que contestaran els nostres alumnes que estan al darrere, però altres vegades són gent gran. Aquí, una altra cosa important. Treballar amb aquest alumnat que he dit que encara està viu i aquí hem tingut doncs, la gent que ha participat en el projecte i alguns dels documents que ens van aportar. I el nostre centre al darrere, que és dels històrics de Barcelona. Ens hem hagut de reinventar, trasllats, jubilacions, ens hem hagut d'inventar i ens hem obert fora del centre, a on? Al districte, al barri. I hem participat en projectes com el de Aprenent Compartint del districte de Sant Montjuïc, Stop Maremoto, amb una representació al mig del carrer sobre exiliats que ells fan una actuació, una activitat cada dimecres, cada primer dimecres de mes, doncs ens van convidar a que fessin una representació al carrer. El que he dit aquest matí, dins del refugi 307 del Poble Sec, aquí la participació amb el dia del Memorial de l'Holocaust que es fa amb el Memorial Democràtic, i aquí és on venia el vídeo, però si vols, el deixo pel final, sí, que és durant un poquet. Passa. I aquí el que ens hem reinventat. Com ens hem reinventat? Doncs participant en commemoracions, i us convido que esteu molt a prop, que visiteu el casinet d'Hostafrancs, que van inaugurar un meravellós mural. Vam participar en aquest mural amb una representació petita sobre l'espai industrial. Tenim un programa de ràdio a Sant Fer Ràdio. Hem participat juntament amb la Coral Sant Maní al carrer i també al teatre fent representacions sobre les bombes. I ara estem girant aquesta cosa que es diu que li hem posat cicatrius, que tracta sobre els nens perduts del franquisme. I aquí, i és el que diem sempre nosaltres, perquè si perdem la memòria històrica, deixem les víctimes amb l'oblit. No sé si heu vist, hem canviat ja també de logo. I ara hem agafat un logo dissenyat per una de les nostres actrius. I si deixem, deixa'm una cosa. Sí? Per què fem tot això? Mireu, només de dir una cosa. L'altre dia vaig estar a l'Institut, ara que parlo de la presó de les coses que és l'Institut, sí. A l'Institut Benales, que també estem fent un projecte... Bueno, és emoció. I vam parlar sobre la presó de dones. I les noies estaven preparant un text. El text el preparen i quan acaben va dir, mira, aquest text que hem parlat l'hem triat perquè el meu pare està buscant a la seva germana, que va ser, una cosina, no sé què, que va ser, va desaparèixer en els anys 60 o 70. I dic, només per això, jo crec que la feina que estem fent, de que amb alumnat treballar aquestes coses de memòria i d'emoció ja ens val la pena. No ho fem tan professionals com tots els grups que us heu presentat, però ho intentarem i cada vegada intentarem millorar més amb l'ajuda de tots vosaltres. Gràcies. Yeah.
en principi cap problema. L'única cosa és, evidentment, que alguns passen. Però no em diuen que no. Bona tarda a tots i totes, gràcies per convidar-nos a estar aquí, ha estat un plaer. I nosaltres som aquesta Regnorum, la Laura i jo mateixa soc la Francesca, o Xisca, i venim a presentar-vos un projecte que està en la seva sisena edició, que és 1020 mans al servei d'Ermessenda. Realment és un viatge al segle XI que podreu veure amb algunes de les imatges que després us anirem explicant. Què és Gesta Regnorum? Gesta Regnorum és un grup de reconstrucció i recreació històrica. Abans la gent us ha explicat un poc les diferències i similituds, sí que és molt difícil anar diferenciant què és exactament cada una de les coses, perquè nosaltres ho ajuntem i ho veurem un poc tot plegat. Treballem des del 2016 amb la didàctica de la història i el patrimoni, és a dir, amb la història pública, i el grup està format evidentment per especialistes en diverses matèries, des d'historiadors, historiadores de l'art, arqueòlegs, docents, artesans, etc. Si vols passar a la diapositiva. Nosaltres amb la reconstrucció històrica, aquí us posem un exemple perquè pugueu fer-vos una idea, agafem un material arqueològic i intentem donar-li vida a partir d'aquells objectes que hem trobat amb el que serien les tècniques constructives que hauríem pogut tenir en aquell moment. Aquí teniu un elm d'estil rus, procedent del que seria l'Ucraïna actual, que s'ha pogut localitzar aproximadament, com veieu, l'any 1000. La següent diapositiva, aquí hi ha una reconstrucció de material tèxtil, una reconstrucció que va fer la nostra companya la Laura, amb una bossa, aquí on veieu que hi ha inserides fan diverses tècniques. Següent diapositiva, sisplau. I sobretot bueno, ensenyar-vos un poc que nosaltres no ens disfressem, que deien que era una gran diferència entre altres disciplines, sinó que busquem realment aquelles fonts primàries que ens poden donar informació en l'inventari, els vestuaris, els maquillatges, els pentinats, etc. I tot allò que acompanyaria el que seria la zona que nosaltres recreem. Següent diapositiva. 1020 normals al servei d'Ermessenda, veieu que sorgeix lligat a un altre esdeveniment de la península ibèrica i nosaltres agafem aquesta mateixa idea, la transportem a Catalunya i ens situem en un moment històric molt concret. L'any 1020 tenim Ermessenda al poder i s'inspira en unes fonts primàries, com veieu, que es va poder trobar recollits el diplomatari d'Ermessenda, entre d'altres, i intentem explicar com era aquell moment, però no només centrar-nos en aquesta part més profundament històrica, sinó donant a conèixer com vivien i com podria ser la vida o un assentament rural en aquell moment històric. Amb la qual cosa, doncs, com vivien, com menjaven, com s'organitzaven socialment, quin tipus de tasques podien portar a terme, com es relacionaven entre si. Tot això són preguntes que intentem respondre a tots aquells que ens visiten i que poden formar part d'aquesta experiència. Objectius. Doncs els objectius és poder traslladar un poc un públic realment molt heterogeni, amb també alumnes d'escoles i la gent que per lliure ens pugui visitar de totes les edats, des de la multidisciplinarietat, ja ho diré, amb el mètode científic, però traslladant-ho d'una manera sobretot molt dinàmica i molt amena, però sobretot també rigorosa. Estem en un moment político-social complex, el segle XI, gestació i implantació del feudalisme, desenvolupament del Casal de Barcelona, i ja us diria que nosaltres intentem fer molta més menció del que seria la vida quotidiana, un assentament rural, que ens dona com molts inputs per poder treballar amb coses molt diferents. La figura de la dona, l'organització social, el que serien els estaments, el que seria tota la vida al voltant en aquest moment històric. La nostra metodologia parteix
està recolzada en diverses activitats, la reconstrucció d'estructures a escala real, evidentment hi ha tot un procés que després la Laura us explicarà, accions de recreació històrica, la storytelling, que també n'heu sentit parlar en algun moment, nosaltres no dramatitzem tant com fem storytelling d'una manera més pausada, diguem-ne, i la didàctica de l'objecte. Tot això són estratègies que pedagògicament estan demostrades, que funcionen, i nosaltres hi experimentem i intentem desenvolupar, i que veureu que realment amb les imatges que us anirem ensenyant endavant, un poc com va funcionant tot plegat. Algunes de les activitats que jo només us anomenaré, perquè després, com us dic, veureu les imatges, són les demostracions d'oficis, les visites guiades, el que seria l'arqueogastronomia, els tallers familiars i també activitats que poden anar veient quan es realitzen, i, evidentment, les batalles, tornejos i entrenaments, que el món de les armes sabeu que també agrada molt a tota la gent. Aquest és el programa de fa 3 setmanes que ho vam fer, i com veieu doncs, teniu tot un seguit d'activitats bastant diverses que estan adaptades un poc a que tot el públic pugui trobar-hi alguna cosa d'interessant. Bueno, aquí teniu una vista del que seria una part del campament. A la següent diapositiva veieu un poc l'estructuració de la part externa del campament. Següent diapositiva, si us plau. Veieu aquí com intentem cuinar i portar tot el que seria el tema cuina medieval a una representació important de com són aquestes tècniques. Següent diapositiva, si us plau. Aquí, bueno, ja pots provar un dels plats de bona diapositiva. Si vols anar passant així d'una manera rapideta. Sí, sí. Bueno, aquí teniu algun dels materials que anem trobant, un dels plats preparats com es basen un poc en tota aquesta recerca històrica amb llibres i fonts primàries d'aquesta època. Bueno, ja ara parlaré molt ràpid d'una mica alguna de les parts prèvies a l'esdeveniment. En aquest cas, veiem una reconstrucció d'una estructura, que és de l'alta mitjana, i passant una mica ràpid, aquesta seria la font original. ¿Vale? Això és el que tenim, bueno, el que tenen els excavadors, els arqueòlegs, quan troben una estructura d'aquesta, és a dir, no veien res. però a partir de les fotografies és com nosaltres hem reconstruït l'estructura. Llavors, això què ens permeteix? Ens permeteix sobretot fer un procés de desatracció a l'hora que el públic en tingui el que s'està movent, com seguiria la vida quotidiana, no? En quines cases vivien, com menjaven... Bueno, anem passant. Primer ho hem fet amb escala reduïda, en maqueta, i anem passant. Aquí ja estem treballant a escala real. Hem volgut ficar aquesta foto perquè, a més, és un treball que es pot desenvolupar en nens. Aquest nen té 3 anys. Vale? Els nens, aquest matí, preguntava la gent, han preguntat que com es podia fer participar als nens petits. Doncs, això és una forma, no?, de donar-les que ells també experimentin, no?, amb els materials. Bueno, aquí tenim l'Arnau, que és també una altra companya de l'Esta. Aquí tenim una mica la reconstrucció de la cabana, els diversos passos. Fem un tapial. Aquí tenim una mica l'evolució. La companya Xisca i el nen petit, doncs això, agafant el barro, el fan, no?, i posant allà. I també en les parts interiors, en aquest cas la llar de foc, també intentem reconstruir també el que són les estructures, o sigui, els mobles dins, en base a l'arqueologia, i per després donar-li vida a la casa, en aquest cas l'assentament. Aquí tenim una altra estructura, aquesta sí que és més del segle XI, presenta més pedra, un galliner, aquí la vida del poblat, això ja és de l'esdeveniment, això ja és de la celebració. Tenim, si veieu, si us fixeu una mica, podem passar ràpid, però en les fonts iconogràfiques també veieu una mica que els objectes estan reconstruïts, que són iguals, la majoria de vegades, moltes vegades ho fem nosaltres, un taller de teixit. Aquí
tenim també el patata i la teixits, i en aquest cas la companya, que és d'un altre grup, està teixint amb unes tauletes, bueno, que això també no és només de la mitjana, però bueno, que tot està documentat a partir de l'arqueologia sobretot. També fem, bueno, altres tallers, fundició de metalls, fundició de plata, en aquest cas, acuñació de moneda, en aquest cas és, és un dirham, coetano, és un 1020, doncs és un dirham andalusí, bueno, i fabricació de calçat, aquí tenim un plat de comprar en detall, del calçat, i també tenim el tema d'ell, però no centrant només en el tema d'ell, sinó bueno, posant el focus en la vida quotidiana, però com amb el tema bèl·lic una mica de transfond també, perquè òbviament sempre crida l'atenció. Vale? Llavors, seguim passant. Aquí tenim, en aquesta foto, bueno, podem veure també altres companys que van vindre d'Aragó, i crec que aquesta ja és de les últimes. Tot això, vale, tot això per què ho fem? Bueno, només, no només per al públic en general, sinó també per als nens dels col·les, de l'escola del poble, de les escoles properes. I en aquest cas, bueno, sí, no sé si em dona temps a posar un vídeo de 3 minuts clavats que resumeix molt bé l'experiència del darrer any, bueno, aquest any, perdó. Perdona per el meu català, que soc de Múrcia. Que menjaven a la mitjana a partir de l'or que tenim. Per fer totes a Lleida. Moltes vegades no surt, eh? Experimentació. És una peça de plata que després s'ha de polir i s'ha d'acabar. Bé, és un molí de... trigo. Com és allà? Vale, doncs la farina. Sobretot es tracta que els nens, bueno, i els adults també, participen, toquin, el que parlàvem aquest matí de la teoria experiencial, no experimental, sinó experiencial, la vivencial també. Allà ho hem fet, m'esperem, no? Pues ja està, gràcies. Vamos a fer això. Gracias.
anem a acomiadar aquestes jornades? Sí, volia donar-vos moltes gràcies per haver vingut, perquè ens coneixem, perquè ens podem conèixer millor, perquè això tingui continuïtat i puguem treballar cada cop millor i més recolzat, suposo. Bé, esperem que l'any que ve us puguem tornar a vindre i que mentrestant hi hagi moltes novetats. Moltes gràcies a tots. Aprofitem per fer una mica de propaganda, fem unes visites per recolzar sobretot la idea al mercat, als mercats, el comerç, que en el nostre país no es té cap consideració i és part del nostre patrimoni. Nosaltres fem un parell de rutes, la de demà la tenim super plena, però sí que us convidem a que altres setmanes, altres cops, pugueu vindre. Moltes gràcies.